Després de 2 anys d'absència, aquest any es va tornar a disputar la Granollers Cup, amb 108 equips vinguts d'arreu d'Europa. Granollers, Canovelles, Les Franqueses i Vilanova del Vallès van ser les seus del torneig, amb categories des d'aleví fins a júnior, tant en masculí com en femení. Les jugadores de l'aleví del Club Handbol Ascó, Jana i Berta Lomeña, van disputar aquest torneig representant a l'Handbol Ribes. En la fase de grups es van enfrontar amb Villaviciosa d'Astúries, Montornès, Cardedeu, Granollers i Sant Esteve de Palautordera. L'equip del Garraf va acabar segon de grup amb 4 victòries i una derrota. Als quarts de final es van enfrontar a les franqueses, aconseguint la victòria per 32-20 i accedint així a les semifinals. A la penúltima ronda van jugar contra el Granollers, un partit molt igualat que van acabar guanyant per 27-26, amb un gol d'or a la segona part de la pròrroga. La final es va jugar al mític Palau d'Esports, on l'Handbol Ribes va perdre per la mínima contra el Club Handbol Sant Esteve de Palautordera, amb un resultat de 16-15. D'aquesta manera es van proclamar subcampiones de la Granollers Cup en la categoria aleví femení. La jugadora de l'Handbol Ribes, Foix Coll, va ser escollida millor portera de la final. Bruna Mirabal, jugadora del Club Handbol Ascó, també va participar al torneig, coincidint amb la seva primera convocatòria per la selecció catalana infantil femení. En la fase de grups es van enfrontar amb Barberà, Esnaroya de Noruega, Vilamajor, Salle Moncada i Ordizia, del País Basc. El combinat català va acabar primer de grup amb 5 victòries. Als vuitens de final es van enfrontar amb les navarreses de la Naitasuna. Les catalanes es van endur la victòria per 17-9, passant així a quarts de final. A la següent eliminatòria van jugar contra Molins de Rei i van perdre per un ajustat 16-15. Així doncs, es van quedar a les portes de les semifinals. Tot i això, va ser una gran experiència per Bruna, que sent infantil de primer any va poder aprendre i gaudir amb la selecció catalana d'handbol. Qui també va disputar aquest torneig va ser l'equip infantil A del Club Handbol Ascó. A la fase de grups es van enfrontar amb Vic, Panteri do Pievo, de Polònia, Jesuïtes d'Alacant, La Roca i Ordizia. L'equip verd va acabar primer de grup amb 5 victòries. Van disputar els vuitens de final contra l'Esnaroya, de Noruega, aconseguint la victòria per 24-6. Als quarts de final es van enfrontar al Mataró, aconseguint una àmplia victòria per 27-5 i accedint així a les semifinals. A la penúltima ronda van jugar contra el Molins de Rei, amb un resultat final de 19-16, favorable a les asconenques, que amb aquesta victòria van guanyar-se un lloc a la final. La final es va jugar al Palau d'Esports contra les franqueses i van perdre per 15-12. D'aquesta manera es van proclamar subcampiones de la Granollers Cup en la categoria infantil femení. La jugadora asconenca Blau Jordà va ser escollida millor jugadora de la final, sent encara alevina de segon any. Amb aquest torneig es dona per acabada la temporada d'handbol 2021-2022, on les jugadores del Club Handbol Ascó han fet una gran actuació.